486 persones en risc d'exclusió social trobaren feina a les Balears l'any passat, el 2016, gràcies al programa Incorpora de l'Obra Social La Caixa. Aquest projecte, que enguany compleix 10 anys, ha permès en aquest temps que prop de 3.500 persones dels col·lectius desfavorits s'incorporassin al mercat laboral de les Illes. Feia més de 15 anys que Pedro no tenia una feina estable. En 51 anys, la seva vida la descriu enfosquida per una addicció que li arriba massa prest, en tan sols 14 anys. Però fa 3 mesos que viu el que ell mateix defineix com una segona oportunitat. Cambiarme la vida, como ha abierto lo que yo creía ya por perdido. O sea, empezar de nuevo. Lo que supuestamente se dice. Una oportunitat que ha arribat amb el programa Incorpora, que du a terme l'obra social de la Caixa. El seu part del seu equip li ha permès trobar feina de PO a Groïlla. I sentir que Valdement ho va donar tot per perdut, pot tornar a formar part de la societat. Lo he cogido con gusto y fuerza, y ahora mismo si me quitan el trabajo, vamos, que me quedo pronto, muerto. De la vida, vamos, en una palabra. El seu testimoni és un dels 486 que, com ell, trobaren feina l'any passat gràcies a aquesta iniciativa d'inserció sociolaboral, amb la que ja hi han col·laborat 1.169 empreses. El compromís i la predisposició són les qualitats amb què una de les empreses que hi participen defineix aquests treballadors, dels quals ja n'ha incorporat 4 a la seva plantilla. Muchas veces para las empresas puede ser una carga, aparentemente puede ser más trabajo, o tienes que estar pendiente de estas personas, y yo les diría que no, que al revés, que para nada. Des que arrencà el programa el 2006, prop de 3.500 persones en risc d'exclusió social s'han pogut reincorporar al mercat laboral a les Illes.